Bé, mentre s'engega això, jo volia fer un aclariment del que faré avui i presentar-me, però presentar-me a nivell pràctic, perquè jo no sóc un conferenciant, vull dir, no em dedico a això, i la formació ocupa potser simplement un 20% de la meva activitat. Jo sóc pràctic, en el sentit que jo desenvolupo projectes de canvi sobre el terreny i amb mecàniques i metodologies concretes. El que passa és que quan em van convidar a parlar d'això, doncs, jo acudeixo a la meva font d'inspiració, vull dir, jo vaig allà on jo realment agafo les meves eines, i això adverteixo, potser a algú li pot semblar filosofia, però pot ser poc pràctic, però a mi em sembla poc pràctic no fer filosofia sobre la feina que m'ha de terme, no? Bàsicament perquè és on obtenim els criteris per prendre decisions, per optar per unes coses i per unes altres. En aquest temps que correm, tant no sempre busquem fórmules, jo trobo a faltar, a vegades, no, un pas enrere, i pensar en els propòsits, no? Quins són els propòsits que realment inspiren el que hem de fer, i a partir d'aquí poder decidir com fem les coses, no? Perquè si no, sempre ens trobem faltats. És una advertència, per si algú pensa que doncs, estem volant una mica, podem aterrar en qualsevol moment. Quan em van dir amb el títol lideratge i innovació, doncs ahir, amb la paraula lideratge, a mi em fa una mica de... No, a mi m'agrada, eh? Ja riuen. El que passa és que no sabem ben bé què vol dir, no? Com s'utilitza contínuament, i llavors qui és el líder i qui no és, si el líder és el que mana o no, o és el que està i el segueixen. És un terme complicat, no? A l'hora d'entendre's amb aquesta paraula, no? Entrar a definir tot això també seria molt complicat, perquè a més aquí, qui més qui menys, té dos màsters ja en gestió pública, no? Llavors no ha fet res més que sentir parlar d'això contínuament, perquè darrerament se'n parla molt. Jo aquí, pels líders, el que entendré són les persones que tenen una influència sobre la cultura de l'organització. O sigui, els directius i tots els quadres de comandament, des dels polítics fins a baix. No? Jo, líder, igual això. No entro si el líder es fa o neix, no? Ni tampoc entro en si un director simplement per ser ho és, no. Jo simplement diria, no, que aquí, per líder, no, és el que inspira la cultura corporativa. I és determinant. Això no sé qui va haver-hi algú fa molts anys, que va dir que no entenia perquè la psiquiatria no havia entrat a les organitzacions i s'ha lligat només les portes. Dius, però si tu vols entendre una organització com funciona, has d'entendre la personalitat de qui la fa anar. No? Si tu tens un obsessiu, tindràs un sistema de control molt gran, si tens un paranoic, tindràs un sistema de control encara molt més gran, no? I en continua construcció, no? Llavors, si no entens ben bé qui ho porta, no pots entendre les mecàniques que es desenvolupen. Per tant, si quan es creuen els sistemes, només intentem entendre-ho tot dels sistemes que són importants, no, insisteixo, això ja ho coneixem, doncs a vegades és una comprensió molt superficial. No? Hem d'arribar sempre a les persones. Fa un parell d'anys, també una xerrada en un altre lloc, fora d'Espanya, comentava, la gent deia, però com esto, que era un grup d'iberoamericans, digo, esto como lo hacemos? Digo, bueno, digo, ¿cómo? Digo, casi importa poco, perquè jo fa 25 anys que les classes de lideratge i la gent no canvia. I fas la mateixa classe. Tot depèn de quin és el propòsit de la gent que utilitza aquella eina. I el propòsit també depèn de qui és realment qui l'utilitza. No? O sigui, al final, tot es trasllada a qui és la persona que fa servir. Per això, l'exposició que faré avui, tocarem molt aquest tipus d'aspectes. No? Ara? Ara, se'n sent? Sí? Girona? que determinen com es fan les coses i el per què es fan, que determinen la funció. Tampoc entraré en estils de lideratge perquè, francament, no ho crec. Jo crec que sí que la literatura està bé, penso que ens inspira, penso també que ens ajuda a entendre les coses, però jo el que trobo en la meva vida quotidiana, no, és que els estils que hi ha són els trets de personalitat de cadascú dintre dels paràmetres que l'organització li permet. No sé, l'organització té uns paràmetres i cadascú es desenvolupa tal com és.
en lloc del lideratge situacional, no? Si som distributius, el lideratge ressonant, està bé, no? Però realment a l'ordre de la veritat, vull dir, aquestes direccions o aquesta forma de traslladar-se, jo em trobo, no sé si vosaltres això podem discutir-ho al final, no deixa de ser una, és comportar-te, no? Tal com ets tu, no? I amb els teus propis trets personals, dintre d'un marc corporatiu determinat. El marc cultural també és important de cara a el que parlarem. Això ho comento perquè canviar els estils és diferent, no? L'efecte d'una ponència com aquesta és molt relatiu, en el sentit que no depèn només de nosaltres, no? Curiosament, les persones creen les cultures, però les cultures transformen a les persones. Així tenim, no? És molt difícil sortir nosaltres del fet i la mateixa atmosfera que nosaltres creem. Per això penso també que aquesta exposició el que ha de fer és anar a tocar aspectes més de profunditat i no aspectes més superficials, per si no la cultura se'ls en passa. O sigui, estic fent una advertència per quan comenci a parlar. Respecte a la innovació, també és una paraula que també se'n parla molt darrerament, és difícil també acotar-la. A mi m'és complicat saber què és innovació i el que no ho és. Jo diferenciaria entre dues coses, no? Entre una innovació que li diuen incremental i una altra que li diuen disruptiva. Sobre l'incremental jo crec que no val la pena parlar-ne perquè ja té un lloc a l'organització, això és la millora contínua. No? Fa poc, en un debat, en un foro, no sé, a LinkedIn, també un senyor d'una administració també de Castella, em deia que ell era un gran innovador i que gràcies a la ISO hauria pogut innovar, no? I a mi em semblava una mica cacofònic el tema, no? Perquè la ISO, justament, no? Amb la S d'estandardització, no? Sembla que sigui molt difícil, no? Que realment produeixi un tema d'innovació. A més, qualsevol innovació disruptiva dins de la ISO és una disconformitat. Llavors, jo diria que tota la innovació que és incremental, jo penso que això ja ho tenim. Ja tenim mecanismes, qui més qui menys, ja, no? Ja fan una millora continuada. El que costa de parlar i el que penso que li hem de fer realment un incís i obrir-li un espai amb aquests, és la disruptiva. O sigui, a fer el que no han fet mai,